Ha arribat l'hora de la veritat. Comencen les audicions per decidir qui forma o no part de la Ravals Band, una banda de música que va néixer el 2005. Tot i els anys transcorreguts, la filosofia de la banda segueix sent la mateixa dels seus orígens. Va ser un projecte que ens va proposar el districte Ciutat Vella per intentar que tota la gent que fa música d'una manera amateur o que li agrada la música del barri del Raval poder reunir-se, tenir una formació del seu instrument i poder tocar tots plegats formant una banda del barri. En Lluís Ramos fa 4 anys que està a la Ravals Band. Coneix el mecanisme de les audicions i també el jurat que el valorarà, però tot i això, els nervis l'acompanyen. Vaig conèixer la Ravals Band per al meu professor de trompeta, que em va dir que existia, que ell també donava classes, i llavors és molt interessant perquè una cosa és fer trompetes tu sol i l'altra és doncs, amb un grup, que ja veus que això agafa forma i sona, i, bueno, i també m'agrada el projecte. No? Cada any tots els membres de la banda i els nous que hi vulguin formar part s'han de presentar les proves. Anar variant la tipologia de gent i que tingui accés a tothom a la banda. La tipologia de músics de la Ravals Band és variada i això precisament és el que la fa tan especial. La formen persones del barri i del districte a qui els uneix la passió per la música. Un cop acabades les proves començaran els assajos per als prop de 20 concerts que fan a l'any per tota la ciutat.